Fa 4 anys es van plantar 9 hectàrees de clons de pollancre en una finca de Tremp com a cultiu experimental per conèixer l'adaptació de diferents espècies a la zona i veure quin era millor per al cultiu energètic. Aquest dimarts s'ha dut a terme una jornada per divulgar aquest tipus de cultiu, que ha coincidit amb la primera tallada de pollancres de la plantació, fet que permetrà obtenir resultats per a properes plantacions. Bàsicament unes conclusions tècniques, no? del clon que ens interessa més plantar, en properes plantacions, etc. El que farem ara aquesta biomassa la portarem a Borges i també farem un anàlisi energètic del que és la pròpia fusta. No? I amb tot això treure'n conclusions tècniques, bàsicament per properes i futures plantacions. Durant la jornada s'ha presentat el cultiu energètic com una alternativa de conreu a la conca de Tremp que cada vegada agafa més força. En aquest cas l'aprofitament és a 3 anys, 4 màxim, i per tant això dona una altra alternativa de conreu als pagesos. Evidentment, cal veure quina productivitat té i arran d'això, doncs, lògicament, s'animaran més o menys pagesos, perquè també requereixen unes característiques concretes de sol, és que ha d'haver-hi aigua de reg, i per tant aquest aspecte és important també els camps que es poden destinar a aquest ús. No? Ara des de l'Ajuntament s'espera que es pugui reprendre el projecte de construcció d'una planta de biomassa al municipi i que es pugui donar sortida tant a cultius energètics com a fusta dels boscos. Aquest és un tema de gestió de boscos, en primer lloc, perquè crec que és una de les potes principals de qualsevol projecte de biomassa, i després el posterior consum, amb una o amb diverses plantes. Pot ser un material que vagi destinat al consum privat, de granges, d'edificis, d'instal·lacions públiques, o a el que es coneix com a district heatings, que serien centrals de producció tèrmica per diversos usuaris. Un projecte que també va lligat a la modernització del regadiu de la conca de Tremp, on hi haurà prop de 5.000 hectàrees regables.